Tuntun Prat ha donat el tret de sortida al cap de setmana de Festa Major del barri de Sant Jordi, que enguany arriba a la seva 28a edició, gaudint d'una gran salut amb una variada programació. Entre todos hacemos un poquito, pero es muy laborioso, porque desde finales del mes de enero ya empezamos a llamar a gente, a lo que nos va a costar, y esto, lo otro, preparar la revista, y ya cuando llegan las dos últimas semanas yo ya estoy muerto. Ya es que el trabajo ya está agotado. Pero después tengo unos colaboradores que son compañeros de aquí del barrio y de la Junta, que siempre me echan la mano, me echan fuera, no quieren que esté dentro mandando, y ellos se encargan de hacer la sardinada o lo que hemos hecho. Y este año pues vamos bien. Després del Tuntun Prat ha arribat el torn de la sardinada popular amb gran afluència de gent. L'edició d'enguany és dedicada a l'Eugenio Julián, president de l'associació veïnal fins l'any passat i que ens va deixar el passat mes de desembre, que va ser el gran impulsor i va dedicar tot l'esforç a tirar endavant aquesta festa durant els 27 anys anteriors.